Zoom Out. Un projecte sobre literatura infantil i desigualtats. Hi ha un debat creixent sobre com la literatura infantil reprodueix desigualtats com el sexisme o el racisme, sobre com representa els grups socials i sobre com es posiciona en qüestions de justícia social. A vegades es planteja retirar o reescriure els contes que es considera que reprodueixen desigualtats. En contrast, el projecte Zoom Out impulsa una conversa sobre la desigualtat a la literatura infantil, alhora que fomenta una reflexió sobre com aquests llibres poden ajudar-nos a parlar de la desigualtat a l'aula. La intenció és fomentar el diàleg i la reflexió crítica en base als llibres que tenim a l'escola. Llibres que es poden convertir en refugis en un context que no entenem, en barques que ens permeten acostar-nos a altres realitats, en miralls que ens reflecteixen de diferents maneres, o en ocells màgics que ens porten volant a conèixer altres mons possibles. L'objectiu de Zoom Out és elaborar recursos educatius per fomentar la mirada crítica dels llibres infantils des d'una perspectiva interseccional, que tingui en compte com es creuen els diferents eixos de desigualtat. Per aconseguir-ho, una universitat, 3 associacions, 4 escoles i 2 cooperatives de 4 països europeus col·laborem en el marc d'un projecte Erasmus+. Comencem amb 2 sessions de treball amb mestres de les escoles participants i amb estudiants del grau de mestre de primària per compartir experiències, recursos i mirades teòriques en relació a la literatura i les desigualtats. Amb alumnat de primària reflexionem sobre la identitat entesa d'una forma complexa i interseccional. I explorem com veuen reflectides les desigualtats en els contes. En base a aquest diàleg amb mestres i alumnes, elaborem de manera col·laborativa recursos educatius agrupats en una caixa d'eines. Aquests materials s'acompanyen d'una guia on expliquem la nostra forma d'entendre les desigualtats i la literatura. Finalment, oferim formacions i activitats de divulgació per donar a conèixer els resultats del projecte. Ens acompanyes en aquest viatge?